La vaca cega, de Joan Maragall. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esme pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el vailet va buidar-li un ull, i en l'altre se li ha posat un peu. La vaca és cega. Ve a abeurar-se la font com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no, ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, el silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallot mentre es pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recule afrontada, però torna i baixa el cap a l'aigua i veu calmosa. Veu poc, sense gaire set. Després aixeca al cel enorme l'embanyada testa amb un gesto tràgic parpelleja, damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum sota del sol que crema, vacil·lant pels camins inoblidables, brandant lànguidament la llarga cua.